Bon dia, senyor Soler. Hola, bon dia. Els agrada el toc de queda? Pensen que era necessari i que és una mesura viable i encertada? A veure, no és un tema d'agradar-nos o no agradar-nos, és un tema de que hi ha mesures que s'han de prendre perquè, en tot cas, pues estem entrant en aquesta segona onada que s'està, pues, per les dades que estem veient dia a dia d'infectats i de persones que estan entrant al sistema sanitari pròpiament, pues, comença a ser preocupant i molt alarmant. I, per tant, pues, han de prendre les mesures necessàries per tal de poder trencar cadenes de transmissió. No vol dir això que aquestes mesures, igual que reclamem moltíssims alcaldes, s'hagin de prendre de dues formes, o de tres formes. Una, amb coordinació efectiva amb el món local. Nosaltres no volem ser informats, volem participar de les decisions i de les mesures. Acceptem totes aquelles mesures que vinguin avalades pels comitès tècnics sanitaris, per les autoritats sanitàries, però que en tot cas també des del municipalisme hi puguem participar activament. Una segona, que és explicar-ho bé i que no anem a cop d'improvisació, que no hi anem, però que en tot cas sembla que hi anem, no? I que molta ciutadania diu, estem parlant diumenge del toc de queda, acaba sortint publicat mitja hora abans de l'hora punta, no? De les 10 de la nit, el butlletí oficial, el diari oficial, i l'endemà ja comencem a parlar del confinament domiciliari. I, per tant, aquesta improvisació el que crea és moltíssima incertesa a la població i molta desconfiança. I la desconfiança és el pitjor que pot hi haure en aquests moments. I la tercera cosa són mesures compensatòries. És a dir, no ens podem permetre una caiguda, no, dels sectors productius, del sector de la restauració, del sector turístic, del sector comercial, del sector dels centres d'estètica, de tots els sectors afectats per les restriccions o pels confinaments, o també el sector cultural, el sector esportiu. I que, per tant, així com la primera vegada, la primera onada, no, del mes d'abril, pues vam ser, vam, pues, potser va costar molt treure les línies. Ara el que demanem a les autoritats competents, al govern de la Generalitat i de l'Estat, és que estiguin al costat dels sectors productius, perquè els alcaldes estem farts de fer d'escut de la ciutadania per la manca de celeritat d'allò que s'hauria de fer en aquests moments, que és estar al costat dels sectors en el moment que toca, no més tard del que toca. I així també al costat dels ajuntaments, amb una línia de fons compensatori per les despeses que estem assumint i que està en detriment d'aquests serveis que hem de prestar de qualitat a la pròpia conciutadania, que fa mesos que estem reclamant a la pròpia Generalitat. A més, aquest toc de queda, per exemple, té un impacte indiscutible en els consistoris. Des de la Generalitat diuen que s'ha de controlar molt bé que es compleixi, però això repercuteix en les policies locals dels municipis d'arreu de Catalunya. Hi ha suficients efectius per poder controlar i per poder garantir que tothom estarà a casa a les hores que toca? És evident, nosaltres diumenge en una reunió amb els consellers del govern, hi havia el conseller d'Interior i ja li van fer evident que ens preocupava moltíssim des del món local aquesta coordinació efectiva entre policies locals i Mossos d'Esquadra, per dos motius. En primer lloc, perquè les policies locals estan infradotades a la major part de municipis i, per tant, hi ha molts municipis també que no tenen coses de policies locals i els que els tenen, en la major part de casos, estan infradotats. Però, a més, perquè encara estem arrastrant la situació de la primera onada de la pandèmia, de la qual les policies locals van fer una feina extraordinària, van estar al carrer moltíssimes més hores del que els hi tocaria i els ajuntaments hem hagut d'assumir unes hores extraordinàries i uns serveis extraordinàries que, en canvi, totes les actes que les policies locals van subscriure en aquell moment com a actes sancionadores, a hores d'ara, tot i que tenim la bona predisposició de la Generalitat de que es pugui recaptar, que es pugui revertir al món local el 85% d'aquesta recaptació, a hores d'ara encara no hem firmat ni un conveni ni hem fet res. I, per tant, tot són bones predisposicions i els ajuntaments estem avançant els diners. Per què ho dic això? Perquè a l'hora de poder fer contractacions d'urgència o a l'hora de poder buscar la bona voluntat de les policies locals de fer més serveis extraordinaris, això també costa perquè hi ha molts ajuntaments que no poden assumir hores extraordinaris per les situacions pressupostàries que tenen i que, per tant, necessiten aquesta recaptació que ve derivada de la pròpia gestió de les policies locals amb els impostos de la ciutadania a nivell de cada municipi.
Senyor Soler, ja per acabar i molt breument, ha fet una referència abans, m'agradaria entrar-hi una miqueta més a fons, ha parlat del tema esportiu, sabem que hi ha aquest tancament d'instal·lacions esportives abans de l'hora en què habitualment hi ha entrenaments, que la UFEC està en peu de guerra i que també hi ha molts ajuntaments que gestionen pavellons i instal·lacions esportives municipals. En aquest sentit, demanen també que es puguin tancar més tard aquest tipus d'instal·lacions? Mira, jo el que demano no és que les instal·lacions esportives puguin tancar més tard o que un altre sector pugui obrir. Al final, a mi tots els sectors em preocupen, i com a alcaldes tots els sectors ens preocupen. És a dir, ens preocupa l'esport que hagi de tancar més tard, ens preocupa l'alteració d'actes culturals, ens preocupa que els restaurants i els bars estiguin en una situació de caiguda lliure a hores d'ara. Tot això ens preocupa tot. L'únic que volem i que demanem i que reclamem, alt i clar, és que les mesures que es prenguin s'expliquin des de l'òptica dels resultats i dels objectius. El que no pot ser és que doncs tinguem mesures que es prenen amb un sector sí, amb els altres no, que no s'acabin d'entendre i que, a més d'acabar-se d'entendre, doncs que això l'únic que provoca és una desconfiança ciutadana terrible. I això és el que, almenys, que ens podem permetre a hores d'ara els que estem al capdavant de les institucions. No ens podem permetre en cap lloc la desconfiança ciutadana. Hem de fer un acompanyament a la ciutadania amb molta pedagogia i molta comunicació. I per això cal explicar molt bé les mesures, com es prenen, quins objectius tenen i quin pla d'acció hi ha darrere. Perquè si no és molt difícil buscar aquest punt de discriminació entre sectors o de discrecionalitat entre sectors afectats per la pròpia pandèmia. Ha quedat molt clara la seva postura, Lluís Soler, president de l'Associació Catalana de Municipis i també alcalde de Deltebre. Gràcies per haver-nos atès. Que vagi molt bé. Molt bé, gràcies a vosaltres i fins la propera. Fins la propera.